i a Hansel i Gretel els van abandonar en un lloc misteriós que feia molta por. El bosc encantat. Que no, els van abandonar al barranc de l'infern de la Oar. I va passar la bruixa, els va agarrar i se'ls va endur a sa casa. Saps com era la casa? La casa de xocolata. Que no, collons, de xocolata. Les parets estaven fetes de figatells, de pego, i les mulaes eren de rastres de botifarres, de senitja, i les finestres eren de sobrassà, de benialí. Mmm, que bo. Allà no sabien els noms d'això. Després va entrar el capità Moro, de Dénia, en el trabuc, bim, bam, i la banda de música de cap, tachanta, tachanta, tachant, i els van alliberar. I se'n van escapar corrent, i van agarrar una barqueta de colorins per a baixar el riu bullent. I Hansel li dia a Gretel, boga, boga, que de si mon anem tots a xaló, a ballar el tallarina, que això ho paga l'abuela bruixa. Segur? Com te ho conte? Lo de Hansel i Gretel no era el nom d'ell. Hansel i Gretel el van portar a Murla. Que no és que... Després et cuento contant allà a Califòrnia, que és de Murla i és de Benigembla. Tenia molt d'allà a l'Amèrica. Com no estem, no és la vida. Sí, sí, això és meravellós. I fan sol que va de les feines ja.